Què és un país normal? Ara es fa molta propaganda, això de que el 9 de novembre del 2014 és normal votar. Perquè volem ser un país normal, diu la propaganda aquí de la Catalunya independent. Sempre dic que no estic en contra de cap independència, ans al contrari, estic a favor de qualsevol independència. Més que una altra cosa, de la independència individual nostra, que com a éssers humans ens juntem amb els altres i fent coses per al bé comú i tot això. Però, què és un país normal? Catalunya vol ser el que ara mateix es diu Catalunya. Vol ser un país normal, de veritat? Sabem realment què és un país normal? Ens adonem realment del que estem dient? Això és el que volem? Què és un país normal? Un país normal, mirem al nostre voltant, mirem països normals com Itàlia, no? Com a França, com el país veí d'Espanya, no? Com diuen alguns, que ara mateix és el país en el que estem, o no, l'estat en el que estem i que ens controla. Què és un país normal? Un país normal és un país amb fronteres, excloent. Val? Ho entenem? Un país on una persona és legal o il·legal, depenent del lloc on ha nascut. Un país on no hi ha sobirania econòmica. Ni Itàlia, ni França, ni Espanya, països normals, tenen sobirania econòmica. Tot es fa des del Banc Central Europeu, que fabrica els diners dels no-res i després el distribueix als altres i ens enfonsa econòmicament. Un país normal és un país que té un exèrcit que assassina altres persones d'altres països normals. Mirem Israel o mirem com Espanya guanya molts calés venent armes que després s'utilitzen per assassinar altres persones. Això és un país normal. Un país normal és un país que té una estructura piramidal, val? On hi ha uns que manen i altres que obeeixen, i si no obeeixen són oprimits. Això, amb la policia, amb l'exèrcit, amb el que sigui. Això és un país normal. Un país normal és un país on els mitjans estan controlats per aquest mateix poder. Un poder que és econòmic i està per sobre dels suposats governants democràtics. Això és un país normal. Un país normal on la gent no podem pensar el que volem, no podem dir el que volem, no podem anar on volem en tot aquest món. Això és un país normal. Volem això. Un país normal és un país on la gent està totalment controlada, sigui per targetetes que l'anomenen document nacional d'identitat o document de control de l'Estat. Això és un país normal. Un país normal és un país on els ajuntaments són consorcis que no respecten els seus suposats amos, que haurien de ser les persones. Un país normal on les persones no governen, on les persones no tenen accés, la majoria de persones no tenen accés als mínims drets humans. Això és un país normal. Un país normal és un país on et diuen que hi ha democràcia, però en realitat hi ha una dictadura. Un país normal on no es fan debats sobre què és un país normal i si volem ser un país normal. Per què? Perquè si un país normal, si volem ser un país normal, llavors deixeu-me fora. Jo no vull ser d'un país normal. Jo no vull ser d'aquesta mena de països. Jo vull ser d'un país extraordinari, de persones extraordinàries, de persones que siguem ètiques, de persones on busquem la veritat de veritat, on persones que no són educades des de nens per ser només consumidors. Vull ser d'un país extraordinari, o no vull ser de cap país. Què és un país normal? Doncs, si Catalunya vol ser un país normal, que no compti amb mi. No ho sé, potser m'aniré a Mart, perquè aquí, en el món, només hi ha països normals. És hora de donar el pas endavant. Si tota aquesta gent que estem en el territori que s'anomena Catalunya volem ser independents de veritat, llavors construïm un país extraordinari, un país que la resta del món vulgui venir aquí. Un país que la resta del món vulgui imitar-nos. Però si volem ser un país normal,
val l'esforç? De què val l'esforç? Per què? Per tenir un exèrcit que assassini altra gent? Tenir una èlit que oprimeix a la resta? Tenir un sistema econòmic que està manat per gent que no coneixem, d'aquests dels Rothschild, els Rockefeller o els que siguin, els Warburg? Això és el que volem? Volem ser un país normal? Volem ser un país extraordinari? Que la gent de la resta de la península vulgui fer-se països com nosaltres. Vulguin ser com nosaltres. Sempre s'ha dit que aquí a Catalunya estem per endavant, no? Que som l'avançament de la península ibèrica, de la resta de gent de la península. Doncs fem-ho bé. Jo no vull ser d'un país normal. Vull ser d'un país extraordinari. I si no, no vull ser de cap país.